Aquesta setmana celebrem aquí a l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barri la Setmana Internacional dels Arxius. Aunque nosaltres no siguin un arxiu oficial, són un arxiu molt diferent, són un arxiu de la gent, sí que volem que el nostre arxiu sigui conegut i per això hem fet les portes obertes aquesta setmana. Total tenim unes 50.000 fotografies paper. En digital ja no sé, són milers i milers de fotografies digital. També podreu veure cartells, que això és un tipus de document molt dificultós de veure als arxius. Teniu revistes, penseu que aquí n'hi ha més de 600 capçaleres de revistes. Podeu també veure gravacions i també registres sonors, escoltar registres sonors, veure també tot el tipus de documentació i d'objectes, que és molt important el nostre petit museu que tenim, o sigui, que tenim tot tipus d'objectes que ens serveixen per a fer veure a la gent historietes que nos parlen aquests objectes. Sempre tenim alguna exposició en marxa, que aquesta vegada és una exposició que es diu l'Àpat i que totes les fotografies van sortir d'aquí del nostre arxiu i que si aprofiteu podeu encara tot aquest mes de juny estarà obert per a poder-la veure i gaudir d'aquesta exposició tan bonica que hem fet. I el que proposem a la gent que vingui a visitar-nos és donar a conèixer un arxiu que es va començar fa 40 anys i en el que la gent és prioritària per a nosaltres, rescatar la seva memòria de l'oblit i així fent el nostre districte un districte molt diferent en el qual la gent, les entitats, té un lloc en la història dels nostres barris.